Arderiu la carn torna als orígens. Els productes elaborats diàriament els fa sense colorants ni conservants. Ha tret els components químics de la formulació de molts dels seus productes. Arderiu la carn elabora com abans. Ha tret els components químics dels seus elaborats. Treballa sense conservants ni colorants per millorar la salut dels consumidors. Per això el color és diferent, molt més natural. Arderiu la carn pensa en la teva salut. Fem una setmana més a pica-lletres del concurs de Vallès Oriental Televisió, que posa a prova els coneixements de llengua catalana d'alumnes de tercer d'ESO de la nostra comarca. En aquesta ocasió ens acompanyen dos nous grups formats per tres integrants cadascun, i a més a més, en aquesta ocasió, aquesta setmana, són tot noies. Fantàstic. Us les presento, si us sembla. A la meva dreta tenim de l'Institut La Roca, grup a, la Maria, la Constança i la Núria. Un fort aplaudiment per elles. I a la meva esquerra, del Col·legi Jardí Grup B, tenim a la Mariona, a l'Ariadna i a la Clàudia. Un fort aplaudiment. <t 'n 'hi> Noies, benvingudes. Què tal? Com van aquests nervis? Amb ganes de començar? Sí? sí? Per aquí què tal? Bé nervioses una mica, també és complicat. No patiu, que anirem pas a pas. Recordeu que comencem amb la dificultat més moderada. i ha cinc nivells de lletrejament. Lletregem paraules en cinc nivells. I després tenim tres altres proves, que són l'embarbussament, el barbarisme intrus i una altra prova més, que són les lletres en joc. D'acord? Mica en mica jo us aniré indicant i anem seguint l'evolució del concurs. Sí? Què us falta? Ja ha un element important, també, i sobretot en aquests nervis us serà molt útil, que són els comodins. Us el passo, un perquè d'una, així si cometem un error me'l torneu i aquí no passa res, d'acord? Bé, dit això, alguna pregunta? Algun dubte? No? Amb ganes de començar? Sí? Som-hi? Sí. Doncs comencem amb el nivell 1. Comencem, com dèiem, amb el primer nivell. En aquest cas ens juguem 10 punts per cada paraula. Les paraules tenen un màxim de 5 lletres, són verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. I comencem, com sempre, per la meva dreta, en aquest cas, amb la Maria. La primera paraula, Maria, és... Cotó. Cotó. C-o-t-o-r. -o -o Incorrecte. Aquesta paraula no acaba amb R, acaba amb un accent tancat a la O. Cotó. No passa res, un aplaudiment per la Maria. No passa res, Maria, em tornes al comodí. I seguim. Mariona, la teva paraula és boira. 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 B-O-I-R-A. Fantàstic, 10 punts per vosaltres. Constança, la teva paraula és atac. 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 A-T-A-C. Fantàstic, molt bé. Ariadna, Nova. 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 N-O-V-A. Molt bé. Núria, la teva paraula és motiu. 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 M-O-T-I-U. Molt bé, també. Fantàstic. Resolveu els aplaudiments pels, pels nivells més complicats, si voleu. Clàudia, en vas. En bas. En E-N-V-A amb accent S. Fantàstic. Doncs hem acabat aquest primer nivell. Només hem perdut un comodí. Són els nervis. És normal, Maria, no pateixis. Preparades per seguir? La cosa es complica una mica més. Perquè passem al nivell 2. Comencem doncs, amb aquest segon nivell. En aquest cas hi ha 20 punts en joc per cada paraula. Les paraules tenen en aquesta ocasió un màxim de 8 lletres, verbs en infinitiu, i no hi ha homòfons. Maria, tornem a començar amb tu. La teva paraula és abadia. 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 A, B, A, D, I, A. Fantàstic, 20 punts. Molt bé, Maria. Mariona, croqueta, croqueta. Croqueta. C, R, O, Q, U, E, T, A. Molt bé. Constança, la teva paraula és diamant. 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 D-I-A-M-A-N-T. Fantàstic. Ariadna, bestiola, bestiola. Bastiola. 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 B-S-I-T. Incorrecte, entre la B i la S hi va una E, que no has dit. No passa res, em tornes a acomodir. Ara sí, un aplaudiment per l'Ariadna. <t 'ha> I continuem. Núria, dimoni, dimoni. Dimoni, D-I-M-O-N-I. De i m o n i Molt bé, Núria, 20 punts més per vosaltres. Clàudia, l'última paraula d'aquest nivell és abaratí. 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 E. Incorrecte, aquesta paraula comença amb una A i no pas amb una E. No passa res, torna'm al comodí, un aplaudiment. Gràcies. Seguim encara mantenim dos comodins per aquesta banda, un comodí per aquesta, però para... tranquil·les, que arriba una prova en la que no ens juguem comodins, l'únic que podem fer és sumar més punts perquè ha arribat el moment de l'embarbussament. <t 'ha> Com us dèiem, amb l'embarbussament hi ha 25 punts en joc. Us donaré un embarbussament a cadascun dels equips. Us el mireu i decidiu quina de vosaltres és la valenta que el llegeix. Comencem amb vosaltres, noies, per aquesta banda. Us el mireu i decidiu quin voleu fer. Vosaltres heu decidit ja qui el llegirà o quan veieu decidiu se la marxa. Sí? Sí, si us donen bé els embarbussaments embar embar regular, no? Sí? I vosaltres, els companys de classe, què tal els embarbussaments? Bé? Sí? Per què no us heu animat a venir a participar? Com ho heu fet? Heu sigut voluntàries o com ha funcionat, això? Sí, voluntàries. Voluntàries. Molt bé. Noies, com ho teniu? Recordeu que cal vocalitzar molt bé, no correu massa... I s'ha de dir tot tal com està escrit. La Constança. Constança, quan vulguis. Una rosa russa arrasa i la rosa resa amb un rosari rus. Molt bé, Constança, 25 punts que pugen al vostre marcador. En torn desembargussament. Noies, el vostre, som el mateix, us el mireu i decidiu. Que ets experta en embarbussaments, Constança, com és això? No. No? Doncs ho has fet molt bé. Molt bé. Recordeu també des de casa i ja els que sou aquí que podeu practicar amb l'aplicació de picalletes que us podeu descarregar gratuïtament per dispositius intel·ligents. Mariona? Sí. Sí? Doncs quan vulguis. Quin desastre ha fet el sastre encomanant-se els astres sense estris? S'ho han pensat, eh? jurat s'ho ha pensat, però finalment l'ha donat com a correcte. Molt bé, doncs 25 punts més que pugen també al vostre marcador. Aquestes noies expertes en embarbussament. Fantàstic. Doncs seguim ja si us sembla, i ho fem amb el nivell 3. <totip -se> Comencem doncs, amb aquest tercer nivell, 30 punts en joc. La cosa es complica, però també la puntuació que hi ha en joc és, és superior cada vegada. Màxim, 10 lletres per paraula. Zerbs en infinitius, no hi ha homòfons. I una vegada més, Maria, començo amb tu. La paraula és beneficiós. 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 b e n e f i c i o s Incorrecte, t'has deixat l'accent tancat d'aquesta O i n'has adonat al moment. Un fort aplaudiment per la Maria. Maria, ens veiem al final del programa. Són els nervis, noies. Vosaltres agafeu-vos per al comodí, que encara ens queda molt per endavant. Vinga, Mariona, per tu. La paraula és enorgullir. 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 E-N-O-R-G-U-L-L-I-R. Fantàstic, 30 punts per vosaltres. Molt bé, Mariona, ara sí que ja podeu aplaudir. Que la cosa ja és complicada. Molt bé. Sí, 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 Constança. Defensable. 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 D-E-F-E-N-S-A-B-L-E. -E -E. Molt bé, Constança. Ariadna. Centrífuga. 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 C-E... N, T, R, I amb accent, F, U, G, A. Fantàstic, ens has fet patir en aquest moment de dubte. Doncs molt bé, recordeu això, si dubteu, dubteu mentalment, no dubteu amb veu alta, que això pot induir error. Vinga, Núria, la paraula és comissaria, comissaria. Comissaria, C, O, M, I, S, S, a, R, E, A. Fantàstic, Núria, molt bé. Clàudia, quedem amb tu. Abonançà. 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 A, B, O, N, A, N, C, trencada, A, R. Fantàstic, Clàudia, molt bé. Hem tingut una baixa, però continuem encara ja convins sobre la taula i passem ara al barbarisme intrus. Barbarisme intrus, 25 punts en joc per cadascun de les dues uh, plantejaments que us faré, d'acord? Hi ha el pulsador sobre la taula. Això vol dir que en aquest cas jo us dono tres paraules i quan sapigueu o penseu que sabeu quina d'aquestes tres és el barbarisme, premeu el pulsador. No s'hi va la primera i després pensar, d'acord? Us dic les tres paraules i quan sapigueu, premeu. Som-hi. Les primeres tres opcions són opció A, parasol, opció B, despedida, opció C, esbós. Caram, la Constança. No el trec que ens queden programes encara, eh? És despedida. Despedida. Com ho diries en català? Acomiadada. Acomiadada. Uh -huh. Bueno, escoltem. De moment sabem que és correcte, 25 punts per vosaltres, i ara descobrim com es diu correctament despedida en català. En català, de l'acció de saludar-se, quan algú se'n va, en diem comiat i no despedida és comiat, no despedida, però anaves ben encaminada. Un aplaudiment, 25 punts per vosaltres. Noies, heu vist que són ràpides, eh? Així que estigueu atentes si voleu fer-vos amb aquests 25 punts. Us dono les altres tres opcions, a veure si sabeu quin és el barbarisme. Opció A, penyals. Opció B, persecució. Opció C, abordatge. Molt bé, han après la lliçó, han anat ràpides, eh? Molt bé, Ariadna, quina penseu que és? Penyals. Panyals, com ho diríeu correctament bolquers. en català? Bolquers. Estan convençudes i ho tenen claríssim. Comprovem-ho, doncs. Correcte, 25 punts. Ara sabrem si la correcció també l'ho feta bé. Doncs, efectivament, en català, de la peça que posem els nadons perquè es facin a sobre allò que fa tanta pudor, en diem bolquers i no panyals. Fantàstic, molt bé, noies, 25 punts per vosaltres, a més amb molta convicció. Us veig més relaxades, sí? Esteu més... No, la Núria em diu, ah, d'aquella manera. Sí. Per aquí? Sí, no? Més tranquil·les, amb ganes de continuar. Us sembla si abans de seguir fem recompte de punts, si veiem com van els marcadors? Sí? Doncs no escoltem-ho. El grup A de l'Institut La Roca, de La Roca del Vallès, ha aconseguit sumar fins ara 190 punts. Un aplaudiment. I el grup B del Col·legi Jardí de Granollers ha aconseguit sumar també 190 punts. Caram, caram, aquesta competició entre noies està molt igualada. Això està tot per veure, de tota manera, perquè ara ens queden els nivells superiors, més difícils, i amb més punts en joc. Preparades per continuar, per seguir lletrejant? Sí? Per aquí també? Doncs anem al nivell 4. Nivell 4, com us dèiem, la cosa es complica, però també tenim més punts en joc. En aquest cas són 40 punts per paraula correctament lletrejada. Les paraules tenen un màxim de 12 lletres. Hi ha verbs en infinitiu, formes conjugades, homòfons, cultismes, diaresis i unets. Ho dèiem, la cosa es complica, però podeu començar demanant demanar ajuda, d'acord? Sí? Doncs som-hi. Constança, la paraula és deslliurador. Desllorador. Vols ajuda? No. Desllorador. D, de... E, S, L, L, E, O, R, A, D, O, R. Molt bé, Constança, 40 punts. Si tenia clar la Constança, no ha volgut que no li has perquè no et despistés, no em vaig del cap, no? Mm. <laughs> Mariona, substituïble, substituïble. Ajuda. Que pot ser substituït, reemplaçat, substituïble. Substituïble. s u b s t i t, I, T, U, I amb diéresi, B, L, E. Fantàstic! 40 punts! Molt bé, Mariona! Núria, atenta. Corroboració. Corroboració. Ajuda, sisplau. Acció de confirmar una opinió, una hipòtesi, una sospita, un manament. Corroboració. Corroboració. C, O, R, R, O, B, O, R, A, C, I, O, màxim tancat. Fantàstic, molt bé, Núria. Respira lleugada, Núria, molt bé, ho esteu fent molt bé, noies. Ariadna. Cuscarelles. Cuscarelles. Ajuda. Passigolles. Cuscarelles. Vale. Cuscarelles. C, O, S, C, A, R... Incorrecte, has dit C-A i aquesta paraula s'escriu amb Q-U-E. Llàstima, Ariadna, un aplaudiment. Ariadna, ens retrobem al final del programa, que ja queda molt poc. Molt ben jugat, gràcies. Constança, botuliforme. Botuliforme, que té forma de botifarra. Botuliforme. Te la torno a dir. Botuliforme. Vale. Les dius tu, Constància, i després de lletreges. -li forma B, O, T, O. I incorrecte, la primera vocal és una O i la segona una U, i tu ho has dit a l'inrevés. Sembla que estaves dubtant, de fet, entre dia oi, oi que sí? No passa res perquè tens el comodí encara. Me'l tornes? Un aplaudiment per la Constança. Clàudia. Antiincendis. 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 A, N, T, I, N, C, E. Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb dues i's. Antincendis. Un aplaudiment, Clàudia. Ens veiem al final del programa. Ai, la Mariona, que em mira amb cara de... M'he quedat sola. Però tens el comodí encara, Mariona, no passa res. I per aquí, que aquesta banda, encara tenim a la Constància i la Núria, que també conserva un comodí. Ara segur que no els perdreu, perquè passem a la definició amagada. Som-hi, doncs, amb la definició amagada. En aquest cas, us plantejo una paraula a cadascun dels equips, us dono tres opcions, i m'heu de dir quina penseu que és la definició correcta. Si us equivoqueu, hi ha ja rebot. Així que, Mariona, estigues atenta amb el que els hi dic a elles ara. La paraula és, la vostra paraula és maroma. Maroma. I les opcions són, opció A, corda molt gruixuda. Opció B, profeta d'una religió. I opció C, xicota, parella d'algú. Maroma. Maroma. Vosaltres ho sabeu, per aquí? Veig que poseu cares de... Ningú ho sap, tu què? Tens alguna idea en ment? No, t'esperes a veure què fan. Sí? Sí, sempre aprenem el pica lletres. No? Alguna paraula ja l'heu après, i si no la sabeu, doncs us, la, us la endureu cap a casa. Noies, com ho tenim, això? Quina penseu que és? La. La, maroma. Opció A, corda molt gruixuda. Per què? A mi em sona d'haver-ho llegit. Et sona d'haver-ho llegit. Comprovem-ho? Doncs sí. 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 Un aplaudiment, un aplaudiment. Sí. Una maromba és una corda molt gruixuda. 25 punts per vosaltres. Fantàstic. Mariona, la teva paraula és rumbell. Rumbell. Et ve al cap alguna cosa? No, directament no. Passo a les, a les sí. definicions. Opció A, figura geomètrica. Opció B, part d'una finestra. Opció C, crustó de pa. Rumbell. què creus que és un rombell? Potser tornar un... a les... Sí, una figura geomètrica, la part d'una finestra o un crustó de pa. Rumbell. La B, potser. La B, part d'una finestra? Sí, perquè et sona o per intuïció? Per intuïció directament, sí. eh? Doncs comprovem-ho. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Noies, rombell, us repeteixo les dues opcions que queden. Sí. A, ah, figura geomètrica. C, crustó de pa. No passa res, Mariona, perquè conserves el comodí. I aquí no passa res, tranquil·la. Aquesta la sabeu? No, no. Hi ha algú que diu que sí? Bueno, si ho sabeu, no ho comenteu, eh? Noies, la sí. C. L'opció C, un crostó de pa, perquè us sona o també per intuïció? O 50-50? Intuïció. Sí. Intuïció, sí? Doncs vinga. Sí. Doncs sí, un aplaudiment. La intuïció o la sort, l'atzar us ha fet guanyar 25 punts més. Molt bé. Som-hi, que això s'acaba. Preparades perquè arribem al nivell 5. L'última prova del programa, a nivell 500 punts en joc per cadascuna de les paraules. Això pot fer capgirar totalment els marcadors. Tenim paraules a partir de 13 lletres, verbs en infinitiu, formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes, una mica de tot, però recordeu que aquí encara també tenim opció d'ajuda. D'acord? Som-hi, doncs. Constança. Estella llenya. Estella llenya. L'ajuda, L'ajuda. Tros de fusta, de ferro, que serveix per estellar o partir Llenya. Estella llenya. La repeteixes? A... Repeteix a veure si la repeteixes bé. Estella llenya. Doncs vinga, a lletre ja. A, E, S, T. Vale. Incorrecte, aquesta paraula comença amb una E i no pas amb una A. Un aplaudiment per la Constança, ens veiem ara. Núria, prepara't. Respira fons de Núria. Vinga, Mariona, us heu quedat, és un cara a cara, això entre dues noies molt valentes, eh? La teva paraula, Mariona, és Contemporaneitat. Contemporaneitat. Ajuda? Sí. Fet d'essa contemporani, del mateix temps, de la mateixa època. Contemporaneitat. Contemporaneitat. c o n t e t t t e M, P, O, R, A, N, A, I, T, A, T, -a. Incorrecte, anaves molt bé, però la, penu, la, la vocal que hi ha després de la N no és una A, sinó que és una E. I a més a més, la I, que hi va després, porta dièresi. Ja, estima, Mariona. Torna'm a comodir un aplaudiment per la Mariona. Són paraules molt complicades. Núria. Escandalitzàveu. Escandalitzàveu. Ajuda'm. Sí sí, sí, sí? Passat simple. Vosaltres ofeníeu els sentiments morals, la consciència d'algú. Escandalitzàveu. Escandalitzàveu. E-S-C-A-N-D-A-L-I-T-Z-A-V-E-U. -E Incorrecte, t'has deixat l'accent que porta aquesta A. Llàstima, Núria, un aplaudiment. Torna'm a acomodir. Has fet molt bé, només ens ha faltat aquest accent. Mariona, cardiovascular, cardiovascular, ajuda? Relatiu al cor i als vasos sanguinis, cardiovascular. Cardiovascular, c a r d i o b a o l a r b Incorrecte, aquesta B és baixa. Has dubtat aquí, eh? Tenies sí. el dubte. Un aplaudiment per la Mariona. Mariona, ho has fet molt bé, ho has fet molt bé. Núria, som-hi. Esfreixurament. Esfreixurament. Ajuda. Acció d'esfreixurar, de treure de les entranyes les frexures d'un animal. Esfreixurament. Esfreixurament. Eh? I, X. Incorrecte, aquesta paraula comença amb E, S, no pas amb E, I, X. T'has menjat un tros de la paraula, em sembla, per voler córrer. Un aplaudiment per la Núria, també, que són molt complicades. Noies, torneu, torneu a entrar ja, que hem acabat. Ja hem arribat al, al final del programa. Què tal? Sensacions bones? Sí, sí. Fem una cosa, si us sembla, recordeu abans de fer recompte de punts quins són les empreses col·laboradores que faran possibles els premis d'aquesta edició del Picalletres. Ho veiem. Els premis del concurs Picalletres 2016 són gentiles de... La Gralla, Punt Informàtic, el Teatre Auditori de Granollers, Green Indoor Park i Skating Club. I ara sí, suposo que tindreu ganes ja de saber quina està la vostra puntuació final, així que fem recompte de punts. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. D'una banda, el grup A de l'Institut La Roca, de la Roca del Vallès, ha aconseguit sumar 320 punts. Un aplaudiment, ja vull aplaudir, ja. I de l'altra banda, el grup B del Col·legi Jardí de Granollers n'ha aconseguit sumar 230. Un aplaudiment també. Recordeu que ara ens queda saber si alguna de vosaltres, d'aquests dos equips de noies que ens han acompanyat avui, entren al Pica Ranking. Descobrim-ho. Després d'aquest programa, el Pica Rànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup A de l'Escola Cerbetó de Granollers amb 455 punts. En tercera posició, el grup B de l'Institut Bellulla de Canovelles amb 500 punts. En segona posició, el grup A del Col·legi Jardí de Granollers amb 525 punts. I en primera posició, el grup B de l'Institut Carles Vallbona de Granollers amb 550 punts. Noies, veieu, ja no ha pogut ser, no s'ho va picar rànquing, però espero que hagueu passat una bona estona hagueu après algunes paraules també els companys, us heu passat bé, ha, estat... ha valgut la pena l'experiència. Sí, sí. sí, doncs me n'alegro. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat, persones valentes. Gràcies també a vosaltres per haver-les acompanyat a elles i a nosaltres i als de casa per seguir-nos una setmana més. Teniu de nou una cita amb nosaltres la setmana que ve. A reveure. Arderiu la carn torna als orígens. Els productes elaborats diàriament els fa sense colorants ni conservants. Ha tret els components químics de la formulació de molts dels seus productes. Arderiu la carn elabora com abans. Ha tret els components químics dels seus elaborats. Treballa sense conservants ni colorants per millorar la salut dels consumidors. Per això el color és diferent, molt més natural. Arderiu la carn pensa en la teva salut.